Començarem aquí amb la postura de Sukhasana, col·locant les mans a sobre dels genolls, mantenint l'esquena llarga, apretant el melic, relaxant els ombros, posant ara tota l'atenció cap endintre. Mantén-te durant tota la pràctica sent l'observadora del teu cos des de dintre. Aquí farem 3 respiracions i deixarem anar tot l'aire per la boca com si fossin sospirs. Aprofita per deixar anar tot allò que sobra i tot allò que no vols a la teva vida. Inhala. Anem a col·locar les mans juntes al centre del pit i cantarem 3 vegades l'Om. Inhala. Relaxa les mans, deixa-les sobre dels genolls, fes una respiració profunda. Aniràs ara a deixar que el cap pesi aquí davant, notant com pesa, sent també les teves cervicals. Observa com les sents. I tornaràs cap al centre i portaràs ara el cap al costat dret. Deixa que pesi i estira tot el costat esquerre del teu coll. Tornes cap al centre i portaràs el cap al costat esquerre. Estirant ara tot el costat dret del coll. Torna cap al centre, fes una respiració. Porta la mà dreta cap al costat dret i estira braç esquerre ben amunt, allargant tot el costat esquerre del cos. La teva mirada cap a dalt buscant el sostre, aquí amaga la panxa, allarga bé l'esquena, junta omòplats i respira aquí mirant que els teus glutis toquin el terra i els genolls no s'aixequin. Inhala profund, portant l'aire des de baix, passant per les costelles, arribant fins al pit. Sentint com s'allarga tot el teu costat esquerre i gires el palmell i baixes, ves cap a l'altra banda, allarga ara tot el costat dret, estira des de la cintura fins a la mà. Gires el palmell i baixes. Fes una respiració profunda, mans a sobre dels genolls, esquena llarga.
Ves a agafar-te el canell, estira braços amunt, inhalant, allarga els dos costats separant les vèrtebres i les costelles i ves cap al costat dret. Respira profund. Inhala al centre i exhala, costat esquerre. Torna al centre. Baixes els braços. Col·loques les mans als palmells mirant cap amunt, braços aquí al costat, inhales, estira braços amunt, ajuntes les mans i exhalant les baixes cap al pit. Inhala, estira bé braços, allarga'ls cap amunt, mans juntes, exhales. Portes cap al pit, mira de tancar els ulls si pots. Inhala, allarga, exhala, mans al pit. Inhala, estira, inhales el teu present i exhales el teu passat. Segueix el ritme de la teva respiració. Quedaràs amb les mans juntes al centre del pit. Fes una respiració profunda. Passarem ara a fer el pranayama Anuloma Viloma. Amb la mà dreta aixequem dit gros i els dos dits petits. I amb el dit gros taparem el forat dret, inhalant per l'esquerra. Tapes el forat esquerre, exhales pel dret. Inhales pel dret. Tapes, exhales per l'esquerra. Inhala per l'esquerra. Tapes, exhales pel dret. Inhales pel dret. Tapes, exhales per l'esquerra. Inhala per l'esquerra. Tapes i exhales pel dret. Ves-ho fent al ritme que et marqui la teva respiració.
Faràs una última respiració profunda, relaxa les mans. Queda't aquí observant la teva respiració tal com és. Passarem ara a fer rotació des del centre de la cintura amb tota la pelvis, tot el tronc. Te'n vas endarrere, endavant. Inhales quan vas al darrere i exhales quan vas al davant. Observa els teus isquions, els ossos dels glutis, com es balancegen de l'un a l'altre. Farem canvi de sentit, anem cap a l'altre costat. Observa com vas escalfant tota aquesta zona pèlvica. Pares al centre, fes una respiració profunda. Inhalant, allargues l'esquena, exhalant, arrodoneixes. Inhala, creix. Exhala, arrodoneix, mires al melic. Inhala, estira bé l'esquena, obre bé el pit, ajunta omòplats. Exhala, arrodoneix, mires al melic. Inhala, allarga. Exhala, arrodoneix. Amunt, inhalem. I arrodonim. Queda't aquí. Arrodonim. Inhala, puja. Fes una respiració profunda. Estira braços cap amunt, inhalant. Allarga el tronc i amb l'exhalació faràs una torsió cap al teu costat dret. Portaràs braç esquerre sobre genoll dret, braç dret endarrere, mirant ben lluny. Mira ben lluny, mantén tota l'esquena recta, melic actiu i respira profund. Recorda que allà on no arriba el clatell, arriba la vista i visualitza la teva columna exprimint-se com una esponja, deixant anar tensions. Faràs canvi, puja braços amunt, inhalant i exhalant fas la torsió cap a l'altre costat. Revisa els teus glutis que estiguin ben enganxats al terra. Allarga tota l'esquena i alinea els teus ombros. Inhalant, puges al centre i exhalant, allargues tot el tronc endavant. Deixa els braços relaxats, el teu cap entre els braços i respira aquí. A poc ressegueix amb les mans al terra, amagues el cap, arrodoneixes esquena i fes rotació d'ombros endarrere. Queda't aquí fent una respiració profunda. Passem a fer una torsió, passaràs cama dreta per sota de l'esquerra. Aquesta cama esquerra, doblegada aquí ben a prop del teu pit, l'agafaràs amb tot el teu braç dret. Apreta'l contra tu i amb el braç esquerre et gires cap al costat esquerre. Mires ben lluny endarrere. Mira que els teus isquions estiguin en contacte amb el terra i respira aquí.
Tornaràs cap al centre, deixaràs els dos genolls aquí ben junts i deixaràs anar tot el tronc endavant. Relaxa el cap, deixa braços fluixos, busca una postura amb el cap que et sigui còmoda. Torna a poc cap amunt, desfàs aquest creuament i anem ara a passar la cama dreta per sobre de l'esquerra. Flexionem l'esquerra, revisa els teus isquions i abraces ben fort amb braç esquerre la cama dreta contra el teu pit i gires el braç dret endarrere, mantens l'esquena perpendicular al terra i mira ben lluny endarrere. Inhalant, creix amunt, exhalant, gires el clatell. Tornes cap al centre, torna a col·locar genolls ben junts, un sobre de l'altre, relaxa braços, deixa el tronc aquí a sobre de les cames, troba una postura còmoda pel cap. I a poc desfaràs suaument i anirem a col·locar cames creuades. Estira braços al davant, deixa el cap aquí entre els dos braços i si arribes deixa el front a terra també. Des d'aquí, si pots, puges als 4 punts i ens quedem amb els genolls per sota de la cintura, les mans per sota dels ombros. Les mans estan separades la distància de les meves espatlles, els genolls la distància de la cintura. Des d'aquí, inhalant, aixeques cap i glutis, deixes que la panxa pesi i exhalant, arrodoneixes, mires el melic, portes el melic cap endintre. Inhala, aixeca bé cap, glutis, obre el pit i exhala, arrodoneix. Inhala, aixeca. Exhala, arrodoneix. Et quedes al centre, fes una respiració profunda i des d'aquí anirem a fer el llibre. Obriràs braç dret pel costat dret, el passaràs per sota de l'esquerra. Et quedes amb la galta dreta al terra i els dos braços paral·lels. Puges braç esquerre amunt, deixa que caigui endarrere i segueix-lo amb la teva mirada. Busca amb la teva vista aquesta mà esquerra. Revisa que els teus peus estiguin paral·lels, els teus genolls també. I tanca a poc, suaument. Passes cap a la postura dels 4 punts i anem a l'altre costat. Obriràs el braç esquerre pel costat esquerre, passaràs per sota del dret, galta esquerra al terra i puges braç dret cap amunt i endarrere, deixa que pesi. Revisa els peus, revisa genolls. Respira profund, buscant amb la teva vista aquesta mà que cau al darrere. I tanca a poc. Ves a la postura dels 4 punts. Fes una respiració profunda. I aniràs a seure sobre els teus talons. Estirant els braços endavant,
Allarga bé l'esquena. Fes una respiració aquí. Aquí puges cap als 4 punts. Inhales. I a l'exhalar deixes anar la pelvis endavant, obrint bé el pit, ajuntant omòplats al darrere. Puges cap amunt inhalant. Vas cap a la postura del gos que mira cap a baix, Adho Mukha Svanasana. I tornes, genolls a terra, inhales. Pelvis endavant, exhala, obre bé el pit, ajunta omòplats. Inhales, 4 punts. Exhales, postura del gos que mira cap a baix. Genolls a terra, inhala. Pelvis endavant, exhala, obre bé el pit. Puja cap amunt, 4 punts, inhala i exhalant cap al gos. Genolls a terra, inhala. Exhala, pelvis endavant. 4 punts. I Adho Mukha Svanasana, postura del gos. Revisa aquí que els teus peus estiguin separats la mateixa distància de la cintura, les teves mans separades la mateixa distància dels teus ombros. Amagues la panxa, la teva mirada cap al melic. Respira projectant glutis cap al sostre. Flexiona ara genolls portant-los pràcticament cap al terra, tot el tronc cap a les teves cuixes. Passa ara cap a la postura de la planxa. Aquí a la planxa vas amb genolls a terra, glutis endarrere i puges cap a la postura del gos. Vas a la planxa, alinea cap, talons i glutis, tornes a portar genolls a terra, glutis endarrere i puges cap al gos. Ves a la planxa, alinea el cos, genolls a terra, glutis endarrere i gos que mira cap a baix. Ressitua mans i peus. Fes una respiració i a poc avances endavant fins a arribar a les teves mans. Deixa tot el cos aquí ben fluix. I passarem a fer 3 respiracions deixant anar tot l'aire per la boca. Ves a agafar-te els colzes, separa una mica les cames i balanceja't com un pèndol des de la cintura. Pares al centre, deixes anar braços i t'agafes les mans al darrere entre creuadits. Estira bé braços, deixa'ls anar, deixa que pesin. Fes 3 respiracions. Cada cop que expulses l'aire, deixa que pesin una mica més. I baixes braços, fes lliscar les mans per les cames. Relaxa'ls aquí i a poc reubica els peus per tornar a pujar, cames flexionades, amagant el cap, arrodonint esquena suaument cap amunt, fer rotació d'ombros endarrere, una respiració profunda i ens quedarem a la postura de Tadasana, palmells que miren endavant, peus ben arrelats al terra, l'esquena ben llarga i cames actives. Sent la teva respiració aquí. Passarem ara a fer les salutacions al sol. En farem 2 de l'A i 2 del B. Des d'aquí davant, separa els peus la distància de la cintura. Allarga braços, inhales.
Exhales, baixes, porta el pit cap a les cuixes i amagues el cap. Inhales, mires endavant, ves amb mans a terra i cama dreta darrere, postura del corredor, mires endavant. Genoll per sobre del taló i ves a la planxa. Anem als 3 punts, genolls, pit i barbeta al terra. Puges a la cobra, suau. Malic enganxat al terra, colzes enganxats al cos. I baixes i anem a Adho Mukha Svanasana, postura del gos que mira cap a baix. Separa els peus, respires 3. Passaràs peu dret endavant, postura del corredor, allargant tot el cos, reculls peu esquerre i estira braços amunt inhalant. Ves amb mans al pit i una respiració profunda. Tornem a fer el mateix. Una altra ronda, allarga braços, inhales, mans juntes al pit, baixes exhalant i mires endavant, inhales. Mans al terra, cama dreta darrere, corredor. Anem a la planxa. Els 3 punts. A la cobra. Adho Mukha. Respirem 3. Passes peu dret al davant, postura del corredor, mires endavant. Reculls peu esquerre, flexiona genolls i estira braços amunt inhalant. Mans al pit, una respiració profunda. I anem a fer les salutacions de l'opció B, allarga, inhala, exhala, baixa. Mires endavant, obre el pit. Mans a terra, cama dreta darrere i genoll dret a terra, estira braços amunt inhalant. Endarrere flexiona sense respirar i exhales, ves a la planxa. Els 3 punts. A la cobra. Baixes i anem al gos. Respira 3. Passa peu dret davant, genoll esquerre al terra i estirem els braços inhalant, flexionem endarrere una miqueta i exhala, baixa, reculls peu esquerre, flexiona genolls, estira braços amunt, mans al pit i una respiració profunda. Anem a fer l'última, igual que ara. Allarga braços, inhales, exhala, baixa, mires endavant, inhalant, mans a terra, cama dreta darrere, genoll dret a terra, estirem braços inhalant, flexionem endarrere, sense respirar i exhalant baixem, anem a la planxa. 3 punts, cobra i gos. Respires 3 vegades aquí. Passa peu dret davant, genoll esquerre al terra, inhala, braços amunt i exhala, baixa, recull peu esquerre, amunt, inhalem, estirant tot el cos, mans al pit, una respiració profunda. Relaxa braços, deixa'ls al costat del cos. Quedes en postura de Tadasana amb palmells que miren endavant, deixant que la teva respiració s'enlenteixi a poc, suaument, notant l'escalfor al cos que hem generat amb aquestes salutacions al sol o al Surya Namaskar. Deixa que la respiració sigui lliure. I aquí, sentint l'escalfor a les teves mans, aniràs a col·locar-les en algun punt del cos que ho necessitis.
Des d'aquest punt, busca sentir el batec del cor, la teva respiració. Connecta amb la teva respiració, no la deixis. Fes una última respiració profunda. Relaxa braços i anem a fer la nina de drap. Deixa que el cap pesi i t'estiri vèrtebra a vèrtebra cap a baix. Suaument, a poc, nota com t'estira i arribis allà on arribis. Quedes aquí flexionant una mica genolls i fes 3 respiracions profundes, deixant anar tot l'aire per la boca. Col·locaràs mans a banda i banda dels peus i estiraràs cama esquerra endarrere obrint el peu esquerre per pujar cap amunt a la postura del guerrer 2. Col·loquem genoll per sobre del taló, el gluti a l'alçada del teu genoll i des d'aquí anem a estirar els braços, tota la cama del darrere estirada, braços paral·lels al terra, mirem endavant i respirem aquí. Relaxa ombros, mans actives. Col·loca braç dret sobre cama dreta, braç esquerre sobre de l'orella. Tu mires cap a dalt buscant el sostre i notes com vas estirant aquí tot aquest costat esquerre des del peu fins a la mà. No perdis la flexió aquí davant, genoll per sobre de taló. I baixes la mà esquerra al terra, separes el taló del darrere i des d'aquí pujaràs braç dret amunt perpendicular al sostre. Empeny bé amb la mà que es queda al terra, activa bé els 2 braços i la mà que està a dalt. Ajunta omòplats i inhala portant l'aire des de baix cap a dalt. I baixes la mà dreta i ens anem a la postura del gos que mira cap a baix, Adho Mukha. Mires el melic, separa bé els peus a distància de la teva cintura, respires aquí. Passaràs ara el peu esquerre davant entre les 2 mans. Deixes el peu dret al darrere, col·locat i obert. Mantenim la flexió aquí davant, braços paral·lels, tronc centrat, mira endavant. Respires aquí, mantenint la cama del darrere ben activa. Col·loques braç esquerre sobre cuixa esquerra, braç dret sobre l'orella. Amb la mirada busca el sostre, no perdis la flexió al davant i estira bé la cama del darrere. I aniràs amb la mà dreta al terra, aixeca el taló del darrere, flexiona aquí davant i puges, braç esquerre, ben amunt. Respira aquí, empeny amb la mà que es queda al terra i activa bé la mà a dalt. Passaràs a la postura d'Adho Mukha, postura del gos, respires. Ens anirem a la postura del colom, estira cama dreta amunt, flexiona-la i passa-la aquí davant creuada. Allarga bé la cama esquerra i estira braços endavant. Deixa el cap relaxat entre els 2 braços.
I miraràs d'alinear aquí la teva pelvis. Mirant que la distància d'un costat a l'altre sigui la mateixa, que no seguis sobre el gluti dret. Fes 3 respiracions, deixa anar tot l'aire per la boca. Pujaràs per fer canvi, passant per la postura dels 4 punts, avances ara genoll esquerre endavant, obres el peu i estires la cama dreta endarrere. Torna a fer 3 respiracions, deixant anar tot l'aire per la boca. Aquí t'ajudes amb les mans a prop del pit, t'incorpores i seus ara sobre gluti esquerre, passes cama dreta endavant, et quedes amb cames creuades aquí davant i estira bé braços endavant, deixa el cap entre els teus braços. A poc pujaràs resseguint amb les mans al terra, amagant el cap, arrodonint esquena suau, cap amunt, faràs rotació d'ombros endarrere. Fes una respiració profunda. Tancaràs genolls, aniràs a agafar-te'ls aquí davant. Inhalant, allarga l'esquena i exhalant, l'arrodoneixes, mires al melic. Inhales, allargues. Exhala, arrodoneix. Inhala, allarga l'esquena. Arrodoneix. Amunt, inhala. Estira braços. Separa els peus del terra. Col·loca els bessons paral·lels al terra. I respira aquí. Amaga la panxa, allarga esquena. I deixa anar ombros endarrere. Baixa els peus i a poc ves baixant al terra, et quedaràs amb els genolls al pit i et balancejaràs d'un costat a l'altre suaument, notant tota la teva esquena al terra. Pararàs al centre i anem amb els braços en creu. Anem amb cama dreta creuada per sobre de l'esquerra, els genolls ben junts, ben a prop del pit i els portes cap al costat esquerre. La teva mirada cap al costat dret. Mira de tenir les espatlles ben a prop del terra, els palmells que miren cap a terra, la mirada cap al costat contrari d'on tens les cames. Les portes cap al centre, desfàs el creuament, col·loques cama esquerra per sobre de la dreta, apropa-les al pit i les deixes al costat dret. La teva mirada cap al costat esquerre, relaxa espatlles. I vas amb els genolls al pit, desfés el creuament i balanceja't d'un costat a l'altre. Ens preparem aquí per Halasana, braços al costat del cos, palmells que miren a terra i estirarem les cames en l'aire inhalant i passarem les cames per sobre del cap i endarrere. Aquí, porta el pit ben a prop de la teva barbeta, cames llargues i estirades, talons que empenyen endarrere, mans a l'esquena, empenyent bé.
la zona dorsal per mantenir tota l'esquena llarga. Respira visualitzant els teus òrgans invertits i ajudant-los a eliminar toxines. Separaràs ara les cames tant com puguis i aniràs a portar els genolls cap a les orelles. Mantén aquí les mans a l'esquena o les pots col·locar darrere dels genolls acabant d'apretar els genolls aportant-los cap a les teves orelles. I estiraràs els braços endarrere agafant-te els peus. I des d'aquí prepara la baixada acostant les cames al cos tant com puguis, baixa vèrtebra a vèrtebra. I et quedaràs amb els genolls al pit. Abraça genolls i fes un massatge suau. Anirem ara a la contrapostura, la postura de Chakrasana, deixant peus al terra, talons per sota de genolls, peus paral·lels, genolls paral·lels, mans aquí al costat del cos i empenja amb els peus per pujar glutis amunt, quedar-te sobre les espatlles. I des d'aquí t'agafaràs les mans entrecreuant els dits i estira bé els braços, empenyent amb els braços contra el terra. Respira profundament. Deixaràs anar les mans, aixecaràs bé el cap acompanyant vèrtebra a vèrtebra al terra fins que el sacre arribi al terra i relaxa, agafa genolls i balanceja d'un costat a l'altre. Anirem ara a agafar el bloc o un suport que tinguis per poder-te col·locar aquí darrere del sacre. I estirarem les cames deixant que els peus caiguin cap als costats, estirarem els braços endarrere i faràs 3 respiracions deixant anar tot l'aire per la boca. Col·loca plantes dels peus juntes i balanceja't d'un costat a l'altre. Pares al centre, tanca genolls, col·loca plantes dels peus al terra, treu el bloc i aixecant braços, aixecant el cap, baixaràs a poc suaument fins que el sacre arribi al terra. Ves amb els genolls al pit i balanceja't. Fem aquest massatge suau a la zona lumbar. Quedes al centre, fes una respiració profunda i ens preparem per la Shavasana. Relaxa les cames, deixes que els peus caiguin cap als costats. Separa braços, palmells que miren cap amunt. Barbeta en direcció cap al pit. I faràs 3 respiracions deixant anar tot l'aire per la boca.